Aquest cap de setmana ha tingut lloc la defunció de Joan Auger i Bataller, el que fou regidor de l'UDEM a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Auger, l'any 2011, va ser el cap de llista del nou partit que naixia com a unitat i defensa d'Empúria Brava. Precisament en aquella legislatura, Xavier Sallaí va ser alcalde de Castelló d'Empúries amb el suport d'UDEM, que va aconseguir treure tres regidors. Sempre una mica delicat de salut, se'l recordarà pel seu tracte afable i tarannà tranquil. Auger també va ser l'impulsor del Patseig, la passejada benèfica que es feia cada any al municipi per recollir fons per als malalts de càncer. I també col·laborava amb la sardinada que s'organitza cada mes de juliol a la platja d'Empúria Brava, en el marc de les festes del Carme. Auger també era conegut al municipi per un altre motiu. Durant molts anys es va dedicar a donar classes d'anglès i un cop jubilat va voler provar en el món de la política. Ha mort als 75 anys, era natural de Castelló d'Empúries i era casat amb Blanca Gómez i tenia dues filles.